no, a baix ponent, després sur, després llevant. I ara estic travessant aquí. Bon rebell. Remuntat perquè havia quedat una mica a baix. Tolva aquí. He vingut fins aquí perquè estava ple de cumulets. I bueno, i ara a veure si puc anar cap a Olàs, perquè hi ha tot aquest carrer. Falta una mica de sostre, però està guapíssim. Està guapíssim de cúmuls. Tolva aquí baix. La cara no. Ostres, Montse. El turbot. I ara estic tirant cap a Areny. El Montsec. Un carrer que a veure si em porta fins allà a Poble. Ara m'havia quedat baix, que aquí el terreno és superalt. I ara hi ha els plans aquests, que estan a 1000 metres. Serra dels Guarres. I vaig a Pont de Montanyana. I aquí a Areny, que ja se veu. El carrer és guapíssim. Passant a la carretera de Valldaran, cap aquí a la Territa, allí a Olàs, el Gabriel. Gabriel! A veure si puc passar cap a Poble. Tinc un voltor aquí que està fent vessant al meu bord d'atac. Ara no es veu. Damunt d'Olàs. Aquí davant d'Olàs. Vaig a pujar i vull passar. Merda, queda't aquí baix. I aquí la Torreta Múrcia, això és. S'ha acabat el meu vol, la putada perquè passava de sobres, no passava, pensava que passava. Au, ja està. Aquí a la Peu de Sant Gervàs he quedat. Mira que avui pensava que passava de sobres a l'altre costat, hòstia puta.